propostes principals des d'Acampar a València per a una democràcia real i justa. La primera, modificació de la llei electoral. La segona, limitació de les assignacions econòmiques als càrrecs públics i incapacitació dels condemnats per corrupció. La tercera, un dret a referèndum a les decisions socioeconòmiques més importants. La quarta, pressupostos participatius. I la cinquena, separació estricta de poders. La conversió en béns d'utilitat pública dels béns de primera necessitat, com és l'energia, la comunicació, l'alimentació, els transports i la banca. Prohibició dels EREs a les empreses amb beneficis. Control ciutadà a la gestió pública i a la banca. A les grans fortunes i transaccions financeres especulatives. La prohibició de clàusules abusives a les hipoteques. I
el que ens donarà veu com a poble, la convocatòria d'una assemblea constituent. Buenas tardes, Colón. A ver, estas reivindicaciones lo primero que se ha basado en romper la tranquilidad y la rutina del pueblo. Entonces, si nos quedamos en una calle peatonal... Gente, si nos quedamos en una calle peatonal va a seguir dándoles su rutina. Entonces lo que propongo es que todo el mundo nos desplacemos a la calle Colón. ¡Nuestras armas! ¡Estas son nuestras armas! ¡Tranquilidad! ¡Por favor! ¡La policía no se da con tonterías! ¡Tranquilidad!
la pancarta gira, giramos vale. todos allá. Vamos a la derecha por aquí. Te calles.